Segons la moda, uns anys vivien a Val d'Aran. La meva mare és mossa d'esquadra, és de Barcelona, i quan va acabar el curs la van destinar aquí, a la Val d'Aran. Quan la meva mare va arribar aquí a la Val d'Aran, va ser una mica dur perquè era de ciutat i, clar, arribar al poble, pues, dur. Pues lo que més m'agrada de la meva mare és que pugui ajudar la gent i que ella sigui feliç amb el que fa. Ara s'ha acostumat a estar aquí i té dos fills, el meu germà, que es diu Abel, i jo. Quan nosaltres érem petits, li dèiem mama, digui al teu jefe que tens dos fills, que et posi matins per poder passar la tarda amb nosaltres. Jo crec que un bon policia té de tenir les característiques que té la meva mare. La meva mai se crida Rosalia, el mosso d'esquadra a Val d'Aran. Soc Albert, tinc 35 anys i soc de Tortosa. Vaig conèixer a l'Anna, que és, ella és de Tortosa, i jo soc d'un barri de Tortosa que està a uns 5 o 6 quilòmetres. A mi el que més m'agrada de l'Anna és que és una noia simpàtica, propera i molt transparent. Que me recordo jo que es va emocionar molt va ser el dia de la tirada de les gorres. Aquell dia li va caure una mica amb la llàgrima i vaig veure que realment una cosa que li feia molta, molta il·lusió. Jo sóc bomber i el fet de que jo sigui bomber pues, m'ajuda a entendre certes coses, situacions que potser una altra persona entendria. Però que entre companys ens hem d'apoyar i ajudar i intentar ser el màxim possible per que les coses sortin millor. Ella, la professió, la porta bé. Hi ha dies que està molt satisfeta en com ha sortit el dia i hi ha dies que veu que algun punt podria millorar, però bueno, l'experiència a poc a poc la va fent més, cada dia més forta i va millorant dia a dia. La meva dona es diu Anna. La meva dona és mossa d'esquadra. Soc Amparo Gómez Carbonell, tinc 86 anys i visc a Cadaqués. En Jordi de petit era entremaliat com tots, però un bon nen, molt bon nen. El primer record era petit i era per casa. I parlava, ell volia escriure i me deia, àvia, vull un bolífaro. I jo, i què és un bolífaro? Un bolígrafo, volia un bolígrafo, era un bolífaro. En deliri, l'estimo en deliri. L'aprecio molt, molt. Ja dic, va ser el primer i encara que hagin vingut altres de darrere, ja no és pas
El primer és el primer. I jo el primer dia que van allà, es va entrar en el cos, li vaig dir això, jo dic, ai Jordi, fill, nen, jo si veus un follon gros, te'n vas. I em diu, àvia, que és la meva feina. Diu, et aquí que no pot ser, diu, has d'estar a les dures i les madures. Està molt per l'àvia i no m'ha faltat res. En Jordi és el meu net i en Jordi, per la meva alegria, és un mosso d'esquadra.